Hola, bon dia. Comencem un nou programa. Fer un esment especial. Avui tenim a l'Àlvaro, que farem una entrevista que mai hem fet aquesta tipologia des del programa, no? Que no està in situ amb nosaltres, sinó que és via telemàtica. I, a part, recordar un company que avui no ha pogut estar per problemes de salut i el tenim molt present aquí, que és el Roger Soler. I ara la Garzón començarà i farà la introducció del programa d'avui. Benvinguts un altre cop al nostre espai d'entrevistes de ràdio d'Espaços Valores. Avui entrevistarem a Álvaro Soler Pérez. Molts el coneixereu per les seves reflexions i entrevistes al diari de la discapacitat, o potser us heu trobat en la seva faceta de funcionari de l'administració. Avui volem conèixer millor la persona que hi ha darrere d'aquests textos. Álvaro, com t'agrada que et presentin qui ets i què és el que més et defineix avui? Doncs mira, en primer lloc, gràcies per convidar-me, és un plaer estar amb vosaltres, la veritat, encara que sigui online, me sap greu que sigui online, però la meva vida és així de bòlit. I en segon lloc, responent a la teva pregunta, soc una persona normal i corrent de 31 anys que fa el que pot a la seva vida, massa inclòs, puc dir, i que al final una persona normal i corrent que desafia cada dia els seus límits, que no vol etiquetes, que no li agrada dir que té una discapacitat, sinó que és una persona amb capacitats diverses i al final que li agrada moure consciències, tocar cors, mirar la gent cara a cara, i al final una persona que coneix perfectament la realitat d'avui en dia, intento, i que intenta respondre a tothom i que li agrada fer el bé. Al final és així la meva vida. Cuando miras atrás, ¿qué momento dirías que has marcado un antes y un después en tu vida? Doncs mira, moltes vegades em diuen que el moment que vaig decidir que jo era jo i no el que els altres volien que fos, perquè al final és molt important això, no perdre mai la identitat d'un mateix, perdre els valors que et defineixen a tu mateix, que t'han ensenyat des de casa, des de l'escola, i al final és així. El dia que vaig decidir que jo havia de ser Álvaro Soler Pérez, no m'enganito perquè m'ho haguessin dit, saps? Que dia va canviar un abans i un després, per mi. ¿Qué persona te han ayudado más a creer en ti mismo a lo largo de tu vida? Doncs mira, en primer lloc, la meva família, evidentment, que ha estat la xarxa més important de la meva vida, principalment la meva mare, i després també alguns professionals i tal, després els professors que he tingut a tots els cicles, a l'ESO, a primària, els companys, i al final persones també amb capacitats diverses amb les quals he coincidit a la meva vida per fer voluntariats que fa i tal, i també totes les persones que he tingut l'oportunitat d'entrevistar al diari Discapacitat, que és un plaer enorme. Se pot dir que dono gràcies al diari Discapacitat, i tota aquella gent que m'ha creuat a la meva vida m'han marcat sempre, i els companys de feina ara mateix me marquen. ¿Has dicho alguna ocasión que la discapacidad no es un límite, sino una mirada? ¿Qué quiere decir exactamente con esto? Pues que perquè la discapacitat, jo sempre dic que la discapacitat o la diversitat funcional no és un problema. El problema és com la societat la interpreta, l'entén, la comparteix, conviu amb ella, perquè al final és el que dic, etiquetar ens fa mal a tots, etiquetar una persona pel que té ens fa més dèbils a la societat. Llavors, això, quan canvia, és veritat que quan canviem les mirades, deixem d'etiquetar, obrim oportunitats per a tothom, i això és molt important, perquè sempre entenem que la discapacitat és un problema, però no, el problema tenim nosaltres per interpretar que la discapacitat és un problema. I per això aquesta mirada que la discapacitat forma part intrínseca de la societat, que és la mateixa societat, la discapacitat és la mateixa societat, doncs és una mirada i no passa un problema o un límit. I per això. Quins són els prejudicis més habituals que encara notes quan es parla de discapacitat intel·lectual? Doncs mira, en primer lloc, que som infants enters, és a dir, que sempre som nens, que no podem prendre decisions quan és mentida, que no sabem treballar, jo treballo massa, que necessitem ajuda constant, és mentira, hem de potenciar l'autonomia de les persones, i encara, i que som, que estem bojos,
que som subnormals. Hi ha gent que pensa això encara, que som subnormals quan som persones normals i corrents que surten pel carrer, que respiren, que van al metge, que acompanyen el germà petit al col·le. Bueno, al final és així. La nostra vida és normal i l'hem de normalitzar. ¿Crees que la sociedad avanza bastante rápido hacia la inclusión real? Que nos falta todavía? Pues mira, jo crec que és veritat, la societat avança, evidentment, perquè al final avança perquè tots i totes ja les persones amb discapacitat ja fem vida més o menys normal, però també falta valentia política, formació i sobretot empatia i escoltar-se. La inclusió, jo sempre dic que la inclusió no es fa en cap despatx del Parlament, cap despatx de la Generalitat, que pot ser molt maco, però jo sempre dic que la inclusió es fa al carrer, al final, normalitzar la discapacitat, com deia abans, al final tots som normals i tots som diferents, i això és una cosa molt important que crec que s'ha de potenciar això, l'autonomia de les persones i al final entendre que la diversitat funcional ens fa humans i ens enriqueix a tots, independentment de les nostres capacitats i els nostres defectes, ens enriqueix a tot, la diversitat funcional és una riquesa. ¿Qué t'agradaria que la gent Mira, no sé. ¿Qué t'agradaria que la gent entengués millor sobre les persones amb discapacitat? Bueno, que al final som tots normals, com deia abans, som tots diferents, que no volem tractes especials i tal, sinó volem oportunitats. Al final se pot dir que oportunitats diferents, és a dir, cadascú té el seu camí, cadascú té els seus talents i els hem d'explorar, descobrir, compartir. Com diem, compartir és viure, doncs hem de permetre que les persones al final es desenvolupin segons els seus talents i no tallar branques, sinó deixar que les persones volin, m'enteneu, que compleixin els seus somnis igual que qualsevol persona que està a la societat, i de donar-se que la societat en això té un repte mayúscul encara. Conseguir una plaza como funcionaria no es tan fácil como viste este proceso. Pues mira, he de confessar que quan vaig començar... l'última professora que vaig tenir per preparar les oposicions, el primer dia que la vaig conèixer, em va semblar una Rottenmeier, ¿vale? I em va dir, em va mirar fixament i em diu, Agaró, no sé cómo lo vamos a hacer, pero conmigo nadie me suspende, ¿vale? I mira, és veritat, ho vaig veure com una prova al final de que amb molta il·lusió, la veritat, i amb molta pressió, evidentment, només a casa ja em pressionaven. No procés dur, però també amb una demostració personal que al final podria haver-lo aconseguit la plaça, i em fa molta il·lusió, i fa 3 anys que soc funcionari i ara vinc de treballar, per exemple, m'encanta la meva feina. ¿Qué ha significado para ti trabajar dentro de la administración pública? Pues mira, una prova de confiança, perquè al final saber que formo part d'un equip de persones que serveixen a la ciutadania, perquè al final els funcionaris el que fem és servir a la societat, administrativament o amb registres o que sigui. I això també, i que jo puc aportar el meu petit gra de sorra en aquest engranatge, en aquest equip que intenta fer més fàcil o més digne la vida de la gent, encara que no es vegi els resultats així tan lliurement, doncs això m'aporta molt valor. Al final, reconèixer que la meva feina també afecta a les altres persones, els ciutadans i ciutadanes d'aquest país, en moltes coses, en salut, en treball, etc. ¿Crees que las administraciones dar suficientes oportunidades a las persones con discapacitat? En això vull ser molt clar. És veritat que hem millorat, però cal molt de fer. Les quotes no són suficients encara, són insuficients, però perquè cal adaptació, acompanyament i canvi cultural. El canvi cultural em sembla molt important, és el que parlem abans, hem de canviar la mirada.
i entendre que és veritat que hi ha persones que necessiten adaptacions a la seva feina, però això no vol dir que ni siguin inútils ni que valguin ni que no valguin per la feina, sinó que són persones que necessiten algun tipus d'ajuda per assolir un grau elevat d'allò que han de fer a la feina. I això no vol dir ni que siguin inútils, ni que siguin incapacitats, de res, sinó que necessiten una petita ajuda per complir la seva feina. Molt bé. Quin missatge donaries a algú amb discapacitat o amb diversitat funcional que vol treballar però no se sent capaç? No entrem ja a tenir una plaça de funcionari, a treballar en general. Sí, està molt ben feta la pregunta. Aquesta no l'havíem fet mai. Mira, jo sempre dic que no ets menys per tenir por. Al final tots tenim. I jo també n'he tingut i tinc algunes. Per exemple, entrar a l'ascensor a vegades em fa por. Però a mi sempre dic que la por no ens ha de paralitzar la nostra vida, sinó que hem d'avançar a poc a poc. Tenim un avantatge els humans, crec que no coneixem els nostres límits i això hem de jugar amb això. Hem de conjugar amb això. No conèixer els nostres límits és una passada. Podem fer tot allò que ens ho proposem, si ho fem amb respecte amb els altres, amb respecte amb els nostres valors propis, etc. Jo sempre ho dic. A mi ningú m'han dit mai, jo quan estudiava a l'infermeria tenia una professora que em va dir que mai aprovaria, i vaig aprovar, o quan jo era petita a ma mare li van dir que jo seria un animalito de companyia. I mira, l'animalito va pel carrer, o sigui, i treballa, sabeu? I entrevista molta gent. Pues, al final és així. No hem de permetre que la gent ens digui el que hem de ser o el que hem de fer. Ho hem de fer perquè volem, perquè estimem la vida, perquè volem compartir amb els altres, etc. Al final és així. ¿Por qué decides escribir No se tiene pregunta. Y dar tu opinión en medios y redes sociales? Has escoltat, Álvaro? No. Torna-la a repetir, David. Vuelve. Vamos, David, tú puedes. ¿Por qué decides escribir y dar tu opinión en medios y redes sociales? Molt bé, David. Perquè al final el silenci, jo sempre dic que el silenci no canvia res, em sembla que ens fa més dèbils a la societat. Llavors, perquè explicar el que vivim, el que sentim, el que senten moltes persones, és veritat, jo conec moltes persones, ajuda als altres en situacions semblants i sobretot sentir-se vistes. Al final, conèixer tantes realitats, tinc la sort i tinc el privilegi de conèixer tantes històries de vida que al final algunes t'impressionen i després ho parlarem, però hi ha gent que impressiona, vull dir, hi ha casos i casos de persones que ho estan passant malament o que estan lluitant per alguna que volen, alguna just, i jo intento ajudar-les sempre que puc, escoltar a tothom, a moltes entitats com la vostra, que la Georgina em va explicar el que feu i és al·lucinant. Jo des d'aquí us animo a seguir perquè ho feu molt bé. A més, David lo has hecho muy bien, ¿vale? I al final ho feu molt bé. És a dir, lluiteu pels vostres somnis per aconseguir la major autonomia, per la justícia social, i això no és impagable, sempre ho dic. Què intentes transmetre amb els teus articles i entrevistes? Doncs mira, realitat, dignitat i complexitat. Realitat perquè al final, jo dic, hi ha moltes persones que pensem que moltes vegades en aquest món vivim en un món de fake news i hem de mirar les coses tal com són. Dignitat, perquè hi ha molta indignitat avui en dia en el nostre país, en la nostra societat i en el nostre món. Complexitat, perquè la vida és dura, és veritat. Sobretot fugir dels tòpics, pensant que persones que tenen molts diners o que viuen, que són polítics, per exemple, no tenen problemes de salut o problemes familiars greus, doncs és mentida. Tothom té problemes. El que hem de veure és interpretar-los, ajudar-los, empatitzar amb ells i comprendre que al final tots són persones i que al final, sense etiquetes, al final és així. Llavors intento explicar la realitat i la vida que tinc la sort de viure, perquè la veritat tinc molta sort, i dono gràcies per aquesta sort. Però al final és explicar la vida tal com és, amb els seus matisos, amb els seus blancs i negres, grisos, el que sigui. ¿Escribir te sirve
también como herramienta personal. ¿En qué sentido? Pues mira, al final escriure m'ordena, m'allibera, m'ajuda a m'entendre a mi mateix. Jo a vegades, quan feia un article, normalment penso, què puc aportar a la societat que la societat encara li costa entendre? Per exemple, l'altre dia vaig fer, si ho puc explicar, vaig fer un article que es deia La llum de l'Asperger, on vaig voler compartir la meva opinió sobre l'autisme, la manera d'interpretar l'autisme que hauria, humilment, crec jo, tenir la societat de les persones amb autisme, perquè encara els etiquetem, els encasillem en que són rarets, etc. No són rarets, perdoni, són persones. Tenen una diversitat funcional, tenen una característica que els hi fa, o un diagnòstic, per dir-ho així simplement. Però això no els hi fa ni millor ni pitjor persones, els fa persones. Per això és això el que intento escriure sobre molts temes, és a dir, a mi em fa qualsevol escrit que els escric, intento escriure, i al final és això, al final m'ordena, m'equilibra i em dona sentit escriure, m'encanta escriure, és a dir, podria estar tot un dia escrivint. ¿Y alguna entrevista o artículo que així bascat? Home, entrevistes, doncs mira, totes m'han marcat d'alguna manera. Al final, és veritat que entrevistar els 6 darrers expresidents de Catalunya és un privilegi, però més enllà d'això, però no només meu, sinó de tota aquella gent que ho ha fet possible, i sobretot el director del diari Discapacitat, que un agraïment infinit, ¿vale? Però també és veritat que entrevistar gent com l'Àlex Roca, que és una persona admirable, que si no el coneixeu, us animo a conèixer algun dia, és una persona que parla amb el llenguatge de signes amb una sola mà, o entrevistar gent com el Juan Carlos Unzue, que amb Vivint la L és molt dur i ell no deixa de donar un exemple magnífic, o gent amb síndrome de Down, per exemple, que me'l faci la persona al pròleg del llibre l'Andy Trias, doncs a mi m'emociona aquestes coses. Al final són totes les històries aquelles que al final et fan, com s'ha de dir, un run-run al nostre cor, que en veritat et fan pensar que hi ha molta gent que ho està passant malament, però que no deixa de picar pedra, de somiar, de somriure, i això m'encanta. És a dir, ojalà tothom tingués la vitalitat que té, per exemple, gent com el Juan Carlos Unzue, o gent com l'Àlex Roca, l'alegria que sempre desprèn, o no sé, al final hi ha molta gent que conec que està passant situacions com esclerosi múltiple, paràlisi cerebral, que no deixa somriure, això m'encanta. És un exemple, al final. Las redes sociales puede ser dura, como gestiona las críticas o los comentarios negativos. Pues mira, jo ho gestiono, ho gestiono amb filtres emocionals, és a dir, jo no puc controlar el que opina la gent, però sí que puc controlar el que m'afecta a mi, com afecta a les persones, els comentaris. Llavors, això és molt important, diferenciar la llibertat de la persona, perquè jo no li dic a la persona que ha de publicar si li agraden les meves entrevistes, sinó i els meus comentaris no els puc controlar, això, evidentment. Però puc controlar com afecta a mi. Intento que, al final, aprendre de totes les crítiques se n'aprèn. Això vol dir que la millor crítica és l'autocrítica. Llavors, a mi quan me fan una crítica, que me la poden fer perfectament, és aprendre el bo d'aquella crítica. El dolent, menys que fareixi la meva persona o la meva família o gent que conec. Però en això, per exemple, a mi que ho puc dir, a mi l'entrevista, per exemple, que vaig publicar el president Puigdemont, una persona em va escriure un missatge dient-me que el Puigdemont era el primer discapacitat de la història. Doncs aquestes coses fan mal, però te fan pensar que al final la societat pensa que etiquetem la discapacitat o la inclusió com un tema polític o ideològic, quan no ho és. La política no va d'ideologies ni de política, va de drets humans i de persones. No va ni de política ni d'esquerra ni de dretes. És la política, és com el meu llibre. Què et dona més satisfacció de compartir contingut a Twitter? Bueno, només a Twitter, a Instagram, a Facebook, per molts jocs. Al final, quan algú et ve, m'escriu i és veritat això, o fica m'agrades, i veig que la seva forma d'entendre la discapacitat, la diversitat funcional ha canviat d'alguna manera. I això ho recullo, per exemple, amb una persona que conec una persona que també he entrevistat, que sortia al llibre, que es diu Montse Font, que aquesta dona té una malaltia, va amb caire de rodes, i aquesta dona es va caure i a través de l'experiència de caure, malauradament, i anar en caire de rodes, va començar a fer vídeos a les xarxes socials denunciant barreres, temes d'accessibilitat per evadir-se, per no avorrir-se. S'ha convertit en una referent d'accessibilitat. Pues aquestes coses a mi
m'ensenyen que al final és important compartir contingut, allò que t'inspira, allò que te diuen que has de que te demanen si l'has de publicar per donar a conèixer històries, etc. I al final, i conèixer entitats, al final com la vostra, sempre ho dic, és un plaer per mi, és un tresor per mi, entitats com la vostra o cadenes de ràdio com la vostra que donen oportunitats reals a vosaltres, o programes de ràdio que al final surto en molts llocs i veig molta realitat que al final son una lliçó de vida, al final. ¿Crees que hoy las personas con discapacidad tienen más voz que hace unos años? Sí, evidentment que sí, i ho celebro i ho hem de celebrar, però no hem de ser conformistes, hem de ser inconformistes amb això. Hem de ser persones que tenim en primera veu, hem de ser la primera veu la discapacitat, no podem parlar, no hem de deixar que els altres parlin per nosaltres, sinó nosaltres perquè ho vivim en primera persona. Vale, és així. I sobretot una altra cosa, he de dir una altra cosa, que parlem més, però l'altre dia ho vaig dir, escoltar, en castellano dicen escucharnos lo mismo que oír. Llavors, per mi, se nos oye mucho, però se nos escucha poco, i això és molt important. Molt bé. La següent diu, quins projectes o somnis, Álvaro, tens a curt o mitjà termini? Mira, a llarg termini, sempre ho dic, el meu somni és que tothom pugui viure amb dignitat. Partint d'això, consolidar per tancar al final com a vídeo, podcast i entrevistes, que tinc moltes, seguir escrivint, acabar el meu llibre, ja tinc acabat, i continuar fent divulgació i activisme amb sentit. I sobretot, allò que dic, fer feliç a les persones que tinc al costat o que no tinc al costat però que demanen la meva ajuda, el meu suport, i al final que tothom pugui viure amb dignitat. Per mi és el meu somni, sempre ho dic, que tothom pugui viure amb dignitat i que al final trobi el seu sentit a la vida, que al final tots ho tenim. ¿Cómo te gustaría que fuese una sociedad realmente inclusiva de aquí 10 años? Doncs mira, una societat al final que no s'haguem de justificar mai per qui som, sinó que ens preguntem, per exemple, a una persona que li diem que no sigui què no pots fer, sinó què necessites per fer-ho, és a dir, passar de la compassió, de la negació, de l'autonomia a l'ajuda. Que entendre que hi ha persones que necessiten la nostra ajuda, però no s'hi podem negar la nostra ajuda, però evidentment intentar que les persones intentin fer allò que han de fer per ells mateixos, potenciant la seva autonomia, la seva capacitat de decisió, i per mi és molt important això. Llavors, no negar-los que poden fer allò que poden fer, perquè al final és tallar-los com lligues blanques en dir-los que no poden complir els seus somnis quan és mentira. Tothom pot complir els seus somnis avui en dia. Si pudieras hablar con responsables políticos directamente, ¿qué les dirías? Què els diria? Doncs mira, que al final els polítics sempre han de ser aliats, perdó, que m'han interromput, que facin polítiques amb nosaltres, no sense nosaltres, no per nosaltres. Al final, jo tinc la sort d'haver parlat amb molts polítics i us puc dir que molts polítics tenen persones amb discapacitat o tenen aquesta sensibilitat. El president del Parlament té una persona amb autisme, el president ja té una neboda, el president Torra té una filla, doncs això són aliats al final. Tots els presidents tenen alguna persona de tots els polítics. Llavors, això és el que deia abans, que oír no lo mismo que escuchar, doncs això molts polítics haurien de fer una masterclass en això. I sobretot, i no només en dates assenyades, perquè pensem que moltes vegades pensem que commemorant el Dia Mundial de la Discapacitat a moltes ciutats o el Dia de l'Autisme se fan manifestos, els polítics fan manifestos així, en la plaça del poble, a la plaça de ciutat. Però això hauria de ser cada dia. La inclusió és un treball en equip que es fa cada dia, més enllà que ens ocupem càrrecs polítics, que no. Som ciutadans, som ciutadanes, som persones que hem de fer pinya. Álvaro, què t'ha ensenyat la vida que no s'aprèn als llibres? Si jo et digués que m'ha ensenyat la vida a respirar i a viure, però a part d'això, jo sempre dic que la força no és caure, sinó tornar-te a aixecar. Això ho diu Llençat, la cançó de Llençat de l'Axan Bustó. Llavors, que m'agrada molt, llavors, doncs això, que la vida és aixecar-se, caure, aixecar-se, és una constant, és un dragon cant, i més la meva vida, us ho puc assegurar, que a vegades no sé si estic a dalt, a baix, al mig, ¿vale? Però a part d'això, doncs, bueno, al final, aixecar-se, aprendre sempre de les persones que tenim la sort o el privilegi de conèixer, d'estar al nostre costat, i tal, perquè al final de tothom hem d'aprendre, i al final és això que m'ensenya, i fins i tot i de la crítica, el que parlàvem abans. La crítica també pot fer una virtut, sempre ho dic.
¿Qué consejo le daría a quien que se siente infravalorado o invisible? Pues, doncs mira, això em sembla molt important. Al final, que no esperi que el mirin, que no esperi a que el jutgin. Si el jutgen, que contrarresti el jutge. I sobretot que busqui espais on la seva veu signifiqui alguna cosa. Si vosaltres, per exemple, la vostra veu signifiqueu molt, que aposteu per la inclusió, que treballeu, que us importen les persones, etcètera. Però sempre n'hi ha veus per tothom. Sempre dic, ojalà tothom tingués el coratge de sortir del seu confort i aprendre que hi ha persones que necessiten la nostra empatia, el nostre suport, el nostre respecte. Y para terminar, ¿cuál es tu superpoder? No l'he entès, David? Y para terminar, ¿cuál es tu superpoder? Sí, mi superpoder. Si tengo alguno, que ser del Barça, pero no. La persistencia. Bueno, al final la persistència, vull dir, sempre dic que no és important tant ser el més ràpid en tot ni el ser més fort, però sí el que no es rendeix. Al final soc una persona que he après a no rendir-me mai, a lluitar pels meus somnis. Jo, per exemple, quan vaig començar aquesta aventura de plantar encara, mai hagués pensat que aconseguiria entrevistar tantíssima gent, començar per 6 expresidents de Catalunya. I mira, en un any ho he aconseguit. I per això, que no deixeu de dir-vos a vosaltres mateixos que valeu molt, sempre ho dic, i que al final les persones hem de lluitar per nostres somnis i ajudar que els altres compleixin els seus. I això per mi és important. I llavors, des d'aquí, bueno, què dir-vos? Que gràcies. Ha estat un plaer, us ho puc assegurar. M'ho he passat molt bé. Álvaro, antes de terminar el programa, te quería preguntar que cuando has entrado a la administración, ¿qué sentías y cuántos años has estado, estás ahí? Llevo 3 anys, porto 3 anys ja a l'administració, diu molt bé. La veritat, no puc queixar, els companys me respecten, jo els respecto, el saber de ciutat, perquè m'han ensenyat moltes coses. I què m'ha ensenyat? Bueno, al final el contacte amb la ciutadania és molt important. Al final l'administració pública té el deure i l'obligació de facilitar una vida millor a tothom, atendre a tothom, servir a tothom, i en aquest sentit comulga amb la meva manera d'entendre la vida com un servei als altres. Al final la meva vida és entendre que la justícia social és un servei a la societat. Pero el primer día, ¿cómo te sentiste, cómo te acogieron los compañeros? Sí, molt bé, els companys molt bé, saben qui soc, m'apoyen, per exemple, amb el llibre, molts m'han reservat el llibre, quan surto al mitjà de comunicació, etc., també m'ho diuen a vegades. És veritat, hi ha la conya de que hi ha un diari que quan escric una columna d'opinió em fica que soc periodista, quan no soc periodista em fa la conya. Pues al final molt bé, al final respecte a la meva popularitat, entre cometes, perquè no vull ser popular, al final jo ja soc popular amb modèstia, ho dic, però al final m'interessa el missatge que dono, no m'interessa ser popular, al final no hem de personalitzar en un mateix, sinó hem de veure el missatge que tenim darrere. Jo al final sempre dic que no és tan important jo com Álvaro Soperas, sinó el missatge que porto. Al final és molt important, això de que tots som iguals i som diferents o de cara a la societat. Me alegro mucho. El libro que has dicho que has escrito o estás terminando de escribir, ¿cómo se llama? ¿Qué título? Cuando sale a las librerías. Sí, no, Plantar encara és com la secció que fa Llei Discapacitat, doncs el llibre es dirà Plantar encara, que són 51 entrevistes a diferents gent de la societat, 51 homes i dones d'arreu de Catalunya, inclòs a Juan Carlos Unzué, que planten cada dia els seus límits, els seus somnis, etc. Gent com, al final, com Caminando con Bruno, com Alex Roca, com Diego, com els 6 expresidents, com ma mare, l'última entrevista que fa molta il·lusió és de ma mare. I al final he volgut això, fer un homenatge. És veritat que podria haver triat més gent, he tingut que seleccionar 51 de 200 entrevistes o més que tinc. He tingut que triar 51, però estic amb ganes de fer el llibre, tinc ganes ja, que surti ja aviat. Molt bé. Álvaro, crec que parlo per tots i totes. Ha estat un plaer realment tenir-te aquí, de debò. Molt enriquidor en tots els sentits. Ens ha agradat molt tenir-te aquí i el carinyo que li has posat a totes les respostes que ens has donat. Intento al final, i us ho vull agrair, perquè al final jo puc, a la Georgina a la Pobla tinc marejada,
Però dit això, la Georgina és un encàrrec meu, que us ho prometo, que si em diu una llista de persones que he entrevistat i ara vull aprofitar-li per regañar-li. Tinc un llistat de persones Álvaro, que vaig passar... és que he tingut molta feina. I no... Sí, jo també. No, són Ho tinc excuses. present, Són excuses, No, que ho tinc La present. Georgina, com dic jo, no té tanta feina. Llavors, vale? No, li vaig passar una llista de persones que he entrevistat a Dia de Discapacitat perquè em seleccioni qui vol que surti al vostre programa. O sigui, si me la passa i m'ho diu, puc contactar amb algun famós que us vinga a veure, que tinc moltes ganes, que al final ho faig en molts programes de ràdio d'aquests, però com la Georgina dice que està tan ocupada, pues no me hace. Entonces, Georgina. si veieu que no hi ha cap convidat famós, foteu-li la bronca a la Georgina. Vale, doncs ja parlarem amb la Georgina seriosament. Sí, si no li feu un parte i ja està, una multa i ja està. Sí, farem un primer avís. Llavors, l'ho dit, Álvaro, moltes gràcies. Estem molt contents i els oients també, gràcies per escoltar-nos. I ara, doncs, com sempre fem, una cançó preferida que vulguis que posem per acabar el programa. Cançó preferida? Sí. Espérate, que m'agrada molt. Joder, és que ara això, Georgina, però és a tu t'agrada la de... Sí. A tu t'agrada la Llencen, no? Bueno, m'agraden moltes, però per d'això, la cançó està, com es diu, la Vivir de Rosalén, crec que és. Vivir de Rosalén m'agrada molt. Però bueno, en català, si volem en català, doncs fem-ho en català. Ah, no, la que a tu t'agradi, Álvaro. Que tingui un simbolisme. Aquesta com és 1000 ocells de... Com és 1000 ocells? Aquesta 1000 ocells... La del Pau Donés. Del Pau Donés. Sí, doncs 1000 ocells, que tinc la llista, però aquesta. Perfecte, molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Adéu. Estel sobre la pell. Ara que tu i jo tenim les ales de 1000 ocells, ara que el desig flota pels arbres dels teus cabells, un vell estiu de nou esclata, volaran estels a l'aire, seguirem pel llarg viatge dels teus dits. Ara que et tinc aquí, fes escapar-hi el temps, deixa'm descobrir estel sobre la pell. No oblidis el camí, si et porten lluny els vents. Un dia vam ser aquí i no ens va faltar res. No és el pas del temps que ens porta a créixer, són els seus cops. I a cada cop que ens aixequem del terra, vencem la por. Deixa't anar d'allò que pesa, pren el vent amb la incertesa, sent la flama i deixa néixer el teu instint. Ara que et tinc aquí, ara que et tinc aquí, fes escapar-hi el temps, deixa'm descobrir estel sobre la pell. No oblidis el camí, no oblidis el camí, si et porten lluny els vents. Un dia vam ser aquí i no ens va faltar res. Ara que tu i jo tenim les ales de 1000 ocells,